Al vídeo anterior vam dir que un altre tema seria l'expulsió dels moriscos. encara que va passar a tota Espanya. Molt prop d'ací va tindre molta importància. Començarem amb un poc d'història. I, després amb un vídeo, L'expulsió dels moriscos. A pesar dels conflictes, el regne de València es gaudia de bonança econòmica, gràcies principalment a l'agricultura. Molts dels productes agrícoles valencians eren destinats al comerç exterior, com l'arròs o el sucre de canya. els moriscos constituïen la majoria de la mà d'obra d'aquest sector. Els moriscos eren musulmans que vivien en territori espanyol i que després de la conquesta de Granada es van quedar al seu lloc d'origen. Després de moltes, el rei Felip III va signar el decret d'expulsió dels moriscos de tot el territori espanyol. Aquesta decisió tingué grans repercussions al Regne de València, ja que aquest constituïa la tercera part de la població i era el que majoritàriament es dedicava al treball del camp i de les fàbriques. L'expulsió tingué conseqüències especialment negatives per a l'economia. Els cultius com la canya de sucre o el cotó van disminuir considerablement, i multitud de tallers van haver de tancar a causa de la falta de mà d'obra. Quadra amb l'expulsió dels moriscos al port de Denia. I ara, com havíem promès, Un xicotet vídeo. Morisco és la paraula que usa la història per a referir-se als musulmans espanyols batejats per la força. Els moriscos eren en la seva majoria descendents de la primitiva població hispano-romana autòctona. L'ús de la llengua àrab era corrent entre ells, en situació de bilingüisme en el castellà i el valencià, i la pràctica de la fe musulmana era molt evident, encara que secreta. Vassalls dels senyors cristians, però odiats pels catòlics reis, rebutjats per la corona espanyola, que es veia com a quintacolumnistes dels pirates berberiscos, dels turcs i els francesos, i detestats per la Iglésia, que dubtava de la sinceritat de la seva conversió, els moriscos van esdevenir en una massa objecte de tota classe de sospites i d'impossible integració. En diverses ocasions es va pensar en decretar la seva expulsió, però la mesura es va posposar a causa de les pressions de la noblesa aragonesa i valenciana beneficiades d'aquest règim de semi-esclavitud. Finalment, el 19 de setembre de 1609, el duc de Lerma, valit del rei d'Espanya, va signar l'ordre d'expulsió.
Des de començaments de setembre, els terços arribats d'Itàlia van prendre posicions en el nord i en el sud del Regne de València, i el 22 d'aquell mes el virrei va ordenar la publicació del decret. A la població morisca se li va permetre portar-se tot allò que pogueren i vendre el restant, però les seues cases i terrenys passarien a les mans dels seus senyors. A partir del 30 de setembre, els poblaments moriscos van ser conduïts pels militars als ports de València, Vinaròs, Alacant i Dénia, on com a ofensa última van ser obligats a pagar-se el passatge. A Dénia, sota el comandament del marquès de Santa Cruz, i durant els dies 30 de setembre i 1 i 2 d'octubre van embarcar 3.803 moriscos repartits en 17 galeres de Nàpols. El dia 17 van salpar d'aquest mateix port altres 29 vaixells amb 4.587 moriscos del Verger, Gata, Pedreguer, Ondara, Miraflor, Serla i Mirarosa. Els primers moriscos van ser transportats al nord d'Àfrica, on, en ocasions, van ser atacats per la població dels països receptors. Això va causar temors en la població que encara no havia embarcat, i el 20 d'octubre es va produir una rebel·lió morisca contra l'expulsió, centrada a les valls del Pop, la Guar i en la Muela de Cortes. A més, els moriscos volien més temps per a vendre els seus béns i, en el fons, albergaven l'esperança que vinguera el turc o els pirates berberiscos a rescatar-los. La Marina Alta va perdre 2/3 de la població. Des dels ports de Dénia i Xàbia van partir uns 42.000 moriscos rumb a Orà, en un exili forçós del que no tornarien mai. Els camps conreats es van convertir en erms a causa de la falta de braços i d'experiència, perdent-se el cultiu del sucre, del cotó i de cereals, així com el sistema d'irrigació per mitjà de canals i séquies, al mateix temps que pràcticament desapareixia la fabricació de draps, sedes, adobats i molts altres oficis mecànics.